El caminant sobre el mar de núvols és l'obra mestra del pintor alemany Caspar David Friedrich. Aquest quadre, pintat a l'oli el 1818, és una de les obres més importants del romanticisme alemany. Aquí, Friedrich plasma la insignificància humana davant de la natura. L'únic protagonista és un home d'esquena contemplant el paisatge, rocós abrupte, sobre un mantell de boira o núvols i amb els cabells moguts pel vent. El romanticisme alemany sorgeix com a reacció al racionalisme de la Il·lustració. Els artistes romàntics atorguen als sentiments tot el pes de les seves obres. La seva visió comporta una manera de sentir i entendre la naturalesa, la vida i a l'home en cada nació. A Alemanya, aquesta particular visió s'expressa a través del Volksgeist, o esperit de poble teoritzat per Herder, que roman inalterable en el temps i que, al costat de l'art, va ajudar a estructurar el nacionalisme germànic durant el segle XIX.